Et comparo amb un dia del temps primaveral? En tu hi ha més bellesa i més comportament. Els vells capolls del maig sovint sacseja el vent i a tota primavera li arriba el seu final. Massa ardent de vegades fulgura l'ull del cel i sovint el seu rostre daurat empalideix. I tot allò que és vell, del vell se n'abadeix, o per l'atzar, o bé pel curs del temps cruel. Però la teva primavera durarà, guardarà la bellesa com una recompensa, i de tenir-te en l'ombra, la mort no es venerà quan en versos eterns el temps tu puguis vèncer. Mentre els homes respirin i els ulls puguin mirar, mentre els meus versos visquin i et puguin recrear.